barri Sant Miquel té la famosa parella del Batallador i l'Esperança. A veure, era un barri que als anys 40 no tenien gegants, però per iniciativa d'un veí del barri que tenia una empresa que era una serradora molt important que es deia Jaume Vendrell, aquest senyor va voler pagar uns gegants al barri. I a partir que era un personatge que feia molts diners amb la seva empresa, va pagar la parella, que són el Batallador i l'Esperança, però amb una peculiaritat, que com que els gegants a Cardona són propietats dels barris, ell, tot i pagant de la seva butxaca, va deixar en forma legal de papers del notari que els gegants els donava, els regalava al barri. I es van inaugurar l'any 1957. Aquest barri té un altre gegant. O sigui, al final, en els anys 1990, els nens del barri, per iniciativa d'ells, van voler fer un gegant que representés un pagès del barri. I és quan es va inaugurar un gegant que es diu l'Avi Miquel, inaugurat el 1993.